Una de les prioritats de l'Agència Catalana de Consum és la de connectar amb la ciutadania per tal d'escoltar els seus problemes i posar solucions damunt la taula. Per això, el director de l'agència, Jordi Anguera, participa un cop a la setmana al programa de RAC1, Tot és possible, presentat per Elisenda Camps, ja que té una secció on els consumidors poden plantejar les seves queixes o preguntes. Bé, doncs el tema és molt important. Nosaltres tenim un programa, el Tot és possible, és un programa abocat al servei de la gent, també a l'entreteniment, però sobretot a resoldre els dubtes dels oients en qualsevol aspecte. I a veure, tots som consumidors, tinguem més ingressos, menys ingressos, ens dediquem a una cosa, a una altra, una professió o una altra, tots consumim alguna cosa. I això genera molts dubtes entre els oients. Clar, de vegades en aquest programa hem de buscar moltes solucions, però gràcies a l'Agència Catalana del Consum ho tenim molt senzill. D'aquesta manera, podem demanar consell o preguntar dubtes concrets sobre algun tema. Jordi Anguera ha destacat la importància de fer valdre els nostres drets com a consumidors. La veritat és que els consumidors catalans ens hem d'acostumar a exercitar els nostres drets, han costat molt d'aconseguir i per tant els hem de fer servir i el dret a reclamar és un dels drets bàsics que tenim. L'exemple de la llum és un molt bon exemple de com a través d'una reclamació individual d'uns quants consumidors que ens van dir escolteu, aquí hi ha un problema, hem aconseguit solucionar el problema de molta més gent que no havia reclamat i que potser ni s'havia donat compte que li estaven cobrant de més. Per tant, d'aquí la importància d'aquesta reclamació, aquest dret a reclamar que tenim i que com a consumidors hem d'anar exercint i anar com a societat també consolidant aquests drets. Si voleu resoldre més dubtes, podeu entrar a consum.cat i fer clic a Reclama, des d'on podreu fer reclamacions online.